Sabem com i per què s'enganxen els imants, com es desperta una bombeta o quins aparells hem d'instal·lar a casa perquè la nostra llar sigui més eficient? Són algunes de les qüestions que es tracten en els tallers d'educació de la Fundació Endesa. Hem visitat un d'aquests tallers, a l'Institut Europa, per saber què n'han après els seus alumnes. Ara estem fent un taller de l'energia a casa i ara estem a la sala comú i ens han dit que tenim que estalviar quitant diferents electrodomèstics que no són més necessaris o menys. Nosaltres hem tret la Play, un aire condicionat, un ventilador, un radiador, perquè, per exemple, ja tenim un aire condicionat que ens da, o sigui, aquest també el quitaríem perquè ens da calor i fred, la tele i un telefonillo, és el més necessari. Endesa Educa és una de les àrees d'educació de la Fundació Endesa i el que fa és portar l'energia, el món de l'energia, als centres educatius. I ho fem de diferents maneres. Ho fem amb els tallers itinerants, avui seria una prova, ho fem amb una activitat que es diu Endesa Educa Digital per tercer i quart de primària i ho fem portant els alumnes a les centrals hidroelèctriques, a les instal·lacions d'energia renovable, les centrals hidroelèctriques i parcs eòlics en el cas de Catalunya. Aquí fem Casa Nostra, que és un taller destinat a secundària i el que fa és aprendre sobre com consumim i què és el que hem de fer amb els electrodomèstics, l'eficiència de l'energia, la potència contractada, com ho hem d'utilitzar per ser òptims a casa. Estamos aprendiendo cómo sirven los electrodomésticos, cuánto gastan. Esto, bueno, es que hemos hecho unos retos i llavors hem aconseguit diners i estem agafant els electrodomèstics que són més cars, ya que son más eficientes. Ahora mismo nosotros estamos intentando escoger los elementos más económicos y eficientes que se pueden coger por el precio más elevado y menos elevado. He aprendido a organizar el precio más económico de los elementos y más efectivos. L'objectiu és apropar l'energia als alumnes d'arreu del territori. Posem uns reptes sobre la taula amb els alumnes i ells el que fan és intentar resoldre'ls per entendre coses tan complexes com l'energia, el magnetisme, l'eficiència energètica. Aquest taller ens ha après que com maneres d'estalviar la llum és perquè, per exemple, desenxufar tots els cables per la nit i també quan estàs per la nit cargant el móvil no lo cargues per la nit. Sí, bastante, sobre todo con las duchas, con los equipos. Nos hemos dado cuenta de que se pueden mejorar bastantes cosas en nuestras vidas para gastar menos. Hay veces que las cosas más baratas son las más buenas y cosas que son más caras son las peores, ¿sabes? Que no hay que gastar tanta energía. En vez de ducharme una hora, pues tardaré mucho menos. A conseguir más cosas eficientemente, que vale menos y tenemos las mismas cosas, pero reducimos el precio. Hem de ser conscients de què fem i com ho fem a casa, no? Perquè aquests nois al final seran grans, es faran grans i han d'entendre com s'ha de fer i de fer de manera correcta. Tots hem d'intentar estalviar al màxim i hem de fer-ho ben fet.